Hola, bon dia a tothom. Aquí tenim els estanys de la Pera, a la Tossa Plana. Una sortida que m'agradaria tornar a repetir. Inolvidable. Va ser molt, molt maca. Vinga, fins aviat. M'agradaria anar al Congost de Mont-rebei per veure tota la serra del Montsec i anar en piragua per l'embalse de Canelles. Vinga, fins aviat. Con del Llobregat, 18 de mayo de 2018, Castellar de Luz, una verdadera maravilla. Aquesta foto és del Coma Pedrosa. Com sabeu, està als Pirineus. Per mi, els Pirineus és el paisatge, el lloc on sempre vull tornar. I tornaré sempre que pugui. Per mi, el GR11 és el recorregut més preciós de tot el món. Hola. Jo, abans de que s'ompli de turistes, voldria tornar al Parc Güell. Vull veure i sentir aquell lloc de la meva infància, on anàvem pujant per la part del darrere des de la casa de la meva iaia a Vallcarca. Molts records d'un parc on una princesa visitava el drac, jugava a fet i amagar rere les columnes gegants i tortes, es passejava per un passadís inclinat i es seia a descansar als bancs del trencadís. Allà és on m'agradaria anar. Aquesta imatge és d'un lloc on no hi he estat mai i no sé si arribaré a anar algun dia, però que m'agradaria intentar-ho. Anar a l'Aneto. Hola, bon dia. Jo pensant, és que tots els jocs que dieu jo vull anar, però pensant profundament, realment, a mi el que m'agradaria és tornar al Camino. És que a mi l'essència del Camino em té cautivada. I, bueno, la part de Galícia és que és màgica, és superbonica. La primera part del Pirineu és preciosa, igual que la resta del camí. Buen día. Este es Montserrat, es el camino al mirador de San Girone. A mí me encantaría volver a estar en uno de estos lugares tan, tan misteriosos, tan mágicos, que yo me he sentido allí de una magia tan, tan bonita y tan invisible que te llena de energía, que te llena de amor. Thank you.